Per fer les 101 dites il·lustrades per tothom, amb Joan Antoja i Anna Maria Matas, van fer servir tot un seguit de bibliografia que ens ha servit també per fer les 102 dites il·lustrades per tothom que sortiran ara aquest mes de febrer. I, per exemple, perquè us feu una idea, això són uns quants dels llibres que tinc així de capçalera, i aquí, en aquesta pila, hi ha la majoria de llibres d'on he tret tota la part de història o d'origen de les dites. Comencem per els 100 refranys més populars que vaig fer en Jordi Palou el 2012, amb diferents edicions. Tenim el dites.cat, tota la col·lecció de llibres de la Biblioteca de Tradicions Populars de Joan Amades. N'hi ha tot un seguit que parlen de l'origen de les dites. Aquí tinc les principals que hem fet servir. Seguim amb Joan Amades, el refranyer català comentat, que també el tenim allà al final. Els refranys personals, musicals, les faules d'Isop, números meravellosos, un altre, les faules de La Fontaine, rondalla i el proverbi. Bé, tot un seguit d'obres de Joan Amades, que realment és qui més ha escrit sobre l'origen de les dites. Però trobem altres autors, tenim per exemple Antoni Llull, en diferents obres, tenim alguna obra també de les Illes Balears, com aquesta d'Eivissa, les obres que feia en Josep Maria Calvet, el cel sigui, que d'una manera també molt popular, ell escrivia un parell de diaris de Valls i després, cada 2 anys, feia una recopilació de dites. María José Valiente no l'he fet servir perquè no parla d'origen, però és un dels darrers llibres que han arribat. Tenim el recull també d'expressions i dites de Menorca, que està fent en Josep Portella, que ja en porta 4 volums, esperem els propers. Gaspar Valero també té unes obres interessantíssimes sobre origen de dites mallorquines. I després tenim Albert Vidal, que també ha fet una bona difusió en el darrer temps, a part del Perdem l'Oremos d'en Salvador Alsius o la garballada de refranys d'en Sobranyes, etc. Bé, doncs aquí teniu tot el que m'alimenta, i com que mai no en tinc prou, doncs de tant en tant me'n vaig a la biblioteca pública i els demano llibres que no trobo enlloc i que per préstec interbibliotecari doncs m'arriben a casa.